Tu ets el Peyu, no? No. Jo sóc el cap tècnic del Peyu, que bueno, es veu que deu haver tingut uns problemes i va tard. Però jo havia quedat aquí amb ell. Sí, però bueno, m'ha trucat que bueno, es deu haver perdut, però ja ha d'estar arribant, eh? Vull dir que cinc, deu minuts i serà aquí. Que no li hagi passat com a Terrassa. Bueno, d'una vegada que vam fer un vol a Terrassa, bueno, va ser terrible aquell dia, terrible, eh? Mitja hora tard, avui 5-10 minuts, eh? Però anar amb l'artista jo, ell conduïa i es va perdre. Jo ja li vaig dir quan pare i pregunta, ell deia que no, que ja sabia on anava, per què havia passat? Jo veia que s'havia perdut. Va baixar la ràdio. Quan es perd, sempre baixa la ràdio. Sí, dic, cony, pare i pregunta'm a aquelles noies, ah, no, que van molt curtes i ens entretindran. Cony, doncs, pare'm aquesta senyora grassa que ho sabrà. Oh, vols dir que no sabrien aquelles noies? Llavors, doncs, pare'm aquest jubilat. El pitjor que pot passar quan estàs perdut i tens pressa és que t'indiqui un jubilat. Cony. Bueno, recordo aquell home que va dir, diu, quan dius que aneu? Dic, a la sala de festes de, ui, no em pas bé. Un home d'aquests que porten com un d'això a la boca, saps? Un tros de farigola. Veieu aquell edifici d'allà baix? Tot allò que fa aquelles arcades, tot allò és Can Rit. Allà havien tingut una filatura maca, bona. Mira, perdoni, però és que tenim una mica de... Doncs tot allò és el polígono de Can Sangles. Allà havien tingut una filatura... Va, home. Perdona que sigui indiscret. Sí. Però dijous, divendres, dissabte, diumenge... No passa sempre, això. No. De moment, tots aquests dies que portem al Capitol, ell ha anat venint. I Terrassa va acabar bé al final, m'ha deixat intrigat també per això. Mitja hora tard, però va arribar, eh? Va arribar. Li ha passat algun lloc més o...? No, bueno, a Balaguer.